tu ho dius tot? Sí, no penso tornar mai més. Encara falten dies, però vas a l'activitat. Ja estudiaré a casa, allà estaré més tranquil. Molt bé, molt bé. Ja et deixo en pau. Ei, és veritat que ets un puto marica? Deixa'm, Pep. Ets un cabró. De què et tens? Pep, som amics. Ja no, tio, ja no. T'ho volia dir de debò. I una merda! Hem anat de parra junts. Pep... Ens hem emborratxat junts. Jo em tinc a pescar a dormir a casa meva. Pep, fa molt poc que surto amb el Max. Ens hem dutxat junts. Em venen ganes de vomitar. Au! Què carai? Enric! Enric! Què t'ha passat? Res. Com que res? T'ha pagat aquell tros d'animal. Vaig avisar l'Empar. No! Però per què? Perquè té raó. Sóc un cabró. Li he fallat a ell i a en Max.